La biblioteca de metadata, per Marta Clua. En els darrers 40 anys, la tecnologia ha transformat radicalment el camp de la genètica, impulsant descobriments científics, diagnòstics precisos i tractaments innovadors. La bioinformàtica i el Big Data també ens han permès dur a terme anàlisis de dades massives i l'ús de la intel·ligència artificial ha esdevingut fonamental per interpretar aquestes dades i poder descobrir nous patrons genètics i alhora disposar de bases de dades genètiques globals per tal d'accelerar la investigació en malalties rares i en la identificació de nous tractaments terapèutics. La tecnologia va ser essencial per accelerar el diagnòstic, tractament i control de la pandèmia ocasionada per la Covid. Però als anys 80, els equips de l'americà Robert Gallo i del francès Luc Montagnier, considerats els primers investigadors que van identificar el VIH com a causa de la sida, no disposaven de tota aquesta tecnologia, que els hagués permès tenir resultats molt més ràpids. Avui us porto una novel·la que ens parla dels inicis d'aquesta terrible malaltia, així com del treball de tota la comunitat mèdica internacional, en un moment on la tecnologia encara no tenia un paper tan cabdal com l'actual. Es tracta de Els fills adormits, de l'Antoni Passeron, amb la traducció al català per en Lluís Anton Baulenes i editat per l'Altra Editorial. L'any 1981, l'especialista francès en les malalties infeccioses Willy Rosenbaum consulta un butlletí epidemiològic nord-americà. El va cridar l'atenció al discret cens a Califòrnia de 5 casos de pneumocistosis en joves, una patologia que gairebé havia desaparegut, excepte en pacients molt immunodeprimits. Al juliol, l'immunòleg francès James Leibovitz va saber que un càncer de pell extremadament rar afectava a 2 pacients, el sarcoma de Kaposi. Al mateix mes de juliol, el butlletí epidemiològic va publicar un article que relacionava la pneumocistosi i el sarcoma de Kaposi a les comunitats homosexuals de Califòrnia i Nova York. Leibovitz i Rosenbaum entren en contacte. Després intercanvien amb companys que identifiquen altres casos inexplicables en poques setmanes, que probablement n'amaguen molt d'altres. És hora de donar alarma. Al mateix temps, en un poble interior de Niça, la vida d'una família necessitada i pacífica està a punt de caure als inferns, quan Desiré, el fill gran i la seva dona Brigitte comencen a encadenar infeccions i a desgastar-se de manera inexplicable. A mesura que el diagnòstic i les seves causes es fan més clars, la família es nega a posar un nom a la malaltia. Junts, la investigació i la malaltia progressen, però malauradament a ritmes molt diferents. Aquesta novel·la està escrita amb aquests 2 fils paral·lels i va alternant d'una banda la història social i la història íntima, amb la malaltia com a nexe d'unió. Mentre d'una banda veiem com les investigacions avancen, també seguim la història de l'oncle de l'autor, en Desiré, i la seva família. Veurem la negació i sobretot la solitud davant d'un virus poc conegut i la vergonya d'una malaltia que s'està menjant les anomenades poblacions marginals. Els fills adormits posa de manifest l'estigma que ha tingut sempre aquesta greu malaltia, que sovint ha culpabilitzat els qui l'han patit i que ha tingut un greu impacte en les seves famílies, que ho han viscut amb vergonya i silenci. La recent epidèmia de la Covid ens ha fet oblidar un altre virus terrorífic i una terrible epidèmia que s'ha endut a prop de més de 40 milions de persones a tot el món. La tecnologia ha permès a la genètica passar de ser una ciència predominantment descriptiva a una disciplina amb aplicacions pràctiques i terapèutiques directes, canviant la manera en què entenem i tractem les malalties i, sobretot, a les que els pateixen. Acabes d'escoltar La biblioteca de metadata.